A partir del setembre, la sala 9B1 del Roca Umbert torna a engegar motors. Queda un mes i aquesta proximitat fa que s'hagin posat a la venda les entrades pels concerts que s'han preparat per la temporada d'enguany. El 5 d'octubre, el grup de rap València Pupiles obrirà el calendari amb un concert gratuït, però amb entrada anticipada que s'ha d'adquirir des del web de Roca Umbert. El 19 d'octubre, la sala rebrà un triple concert, passant des de BB57 fins a Zanahorions i Tres Golpes. Un dels grups amb més projecció en l'escena catalana del moment, els Every Night, aterraran a la sala 9B1 el 9 de novembre. Lil Dami, un altre dels artistes amb més nom en el panorama musical català del moment, actuarà el 23 de novembre. Finalment, serà el torn de la banda barcelonina De La Fe, que actuarà el 18 de gener presentant el seu 6è disc.